la Jana, l'Ivan, el Telmo i jo la Mina i som de l'Escola Sagrada Família. Us venim a presentar el nostre nanorobot. Es diu Nanofracture i el nostre grup es diu NAFNO. Creiem que és important el nostre nanorobot perquè quan et trenques un os has de reposar molt temps i no pots fer moltes coses fins que no et cura. El nostre nanorobot porta dintre partícules d'oxapatita de calci. Els nanorobots, perquè seran milers d'ells, s'injecten directament on es troba la fractura. El nostre nanorobot va recobert d'un material biocompatible, que l'entrar en contacte amb el cos es desintegra, i així deixen a les nanopartícules d'hidroxapatita que s'adhereixen a l'os. D'aquesta manera, l'os es cura amb més facilitat i el pacient té un temps de recuperació menor. Una amiga de la nostra classe ens va dir que es va trencar la cama i que s'avorria molt, que no podia ni córrer, ni caminar, etc. I això ens va donar la idea de fer-ho.